El antiguo bar-restaurante Guaita se transforma. Ahora somos bar-restaurante Vela, totalmente reformado. En él podremos disfrutar en un ambiente cálido y familiar de la especialidad de la casa en comida china y japonesa, a precios económicos. Un amplio surtido de bocadillos, menús y servicio a domicilio. También podrás disfrutar en tranquilidad de una copa con amigos y familia en nuestra terraza. Te esperamos en la carretera de Martorell número 7, justo al lado del ayuntamiento. La regidoria de joventut ha posat en marxa el sistema de repartiment d'entrades pel passatge del terror. Estem veient els joves de Sant Andreu de la Barca que no volen perdre's la nit del terror, el passatge del terror, i han vingut a primera hora, en el moment que hem començat a lliurar les invitacions, doncs a recollir la seva. L'espai jove ja tenia cues més d'una hora abans del seu inici de repartiment a les 6 de la tarda. El primer dia de repartiment d'invitacions ha sigut exclusiu per a joves amb JoveCard. Aquesta targeta és com tot, quan ens fem una targeta veurem que tingui avantatges, no? I aquesta JoveCard, sobretot, té aquests avantatges en els aspectes relacionats amb l'organització d'esdeveniments locals de part de l'Ajuntament. Volíem que avui doncs, els tinguessin una tarda per ells, per recollir les seves invitacions. El regidor de Joventut, Juan Pablo Beas, ha sigut un dels encarregats de repartir algunes de les invitacions. A partir de dimecres ja es posaran a repartiment la resta d'invitacions per a tothom. Però si algú es queda sense... L'objectiu és... La gent jove de Sant Andreu amb la JoveCard té aquesta prioritat, després la resta de la ciutat, però tothom tindrà invitacions i aquell que es quedi sense podrà accedir a la part final del passatge. El passatge del terror serà el proper divendres, dia 26, a les 9 de la nit fins a les 2 de la matinada a la Casa Estrada.